Tal com vaig començar a apuntar ahir a la meva intervenció, després de saber ja pràcticament el 100% dels resultats escrutats, creiem que hi ha opcions de poder anar a la investidura i, per tant, anunciar la meva intenció de presentar la meva candidatura a la presidència de la Generalitat en el debat d'investidura. I, per tant, demanarem al Parlament saber quants suports té cada candidat que tingui interès en anar a la investidura i a partir d'allà prendre decisions. Hem començat els contactes, sí, hem començat els contactes, però ens hem intercanviat missatges, també amb el secretari general, anàlisi de resultats, ells estan fent permanent, hem tingut els primers contactes, però encara som lluny de poder establir un marc negociador si és que hi ha possibilitat de fer-ho. La raó per la qual creiem que nosaltres tenim més opcions i és millor és que si parlem de governs coherents, el govern coherent del senyor Illa descansaria sobre una suma de 48 diputats. I si parlem de governs coherents i majories parlamentàries coherents que ja s'han produït en el passat, el nostre descansaria amb una suma d'entre mínim 55, màxim 59. Per tant, queda clar que hi ha molta més fortalesa parlamentària amb un govern encapçalat per nosaltres que amb un altre encapçalat pel senyor Illa, que abocaria Catalunya a una situació similar a la que hi ha a l'Ajuntament de Barcelona, que no pot tirar endavant pressupostos i que paralitza el país. Sobre l'abstenció del PSC i l'efecte de la política espanyola és molt aviat per dir-ho. Ja vaig dir que si el PSC s'abraçava al Partit Popular, com ha fet a l'Ajuntament de Barcelona, això evidentment deixaria sense sentit l'acord que tenim amb el PSOE a Madrid. Perquè, com abans li deia, no m'imagino el PSC boicotejant els acords que arribéssim amb el PSOE a Suïssa, encara menys m'imagino un PSC havent d'aplicar uns acords amb el suport parlamentari del Partit Popular. Dubto molt que ells volguessin, però crec que no seria un element que donés estabilitat en el govern. Però, en canvi, com que també en el passat hem arribat a acords parlamentaris amb la CUP, i com que hi ha punts en què amb la CUP podem parlar de moltes coses, sí que un acord parlamentari és perfectament possible. És treballable, almenys. Però estem igual que l'anterior cas, el cas d'Esquerra. Ni vol dir que sigui fàcil ni que es doni per fet. S'ha de treballar i a mi em tocarà, també en el cas de la CUP, ser el qui més esforços hi hagi de dedicar, lògicament.